les meves companyes, vale, que no ens hem presentat. La tercera assemblea de la CCTANIA es va celebrar aquest dijous 6 de juliol a l'Hospitalet de l'Infant. En concret, la Sala Ferremalet de la Casa de Cultura Blanca d'Anjou va acollir aquesta trobada de la Xarxa de Desenvolupament Local del Camp de Tarragona en una sessió on es va fer un repàs de les últimes accions dutes a terme per l'entitat. També es va formar un grup de treball per l'organització de la Jornada Tècnica de novembre, es va presentar una proposta de visites de bones pràctiques al territori i es va renovar el grup motor de la xarxa. A més, durant la trobada es va dur a terme una sessió informativa sobre l'Índex Sintètic d'Ocupació i Desenvolupament Econòmic Local del SOC a totes les entitats presents. Vam començar a imaginar la possibilitat de crear una xarxa de desenvolupament local, sobretot per a aquest coneixement de desenvolupament local quedés resident al territori. Tenim doncs exemples molt bons d'activitat econòmica que li hem de donar valor. I vam considerar tècnicament i amb el suport polític que s'havia de fer un reforç a generar una marca. I van generar una marca que en aquest cas és la xarxa CCTANIA. CCTANIA és un nom que prové d'una tribu ibèrica, cèltica, en aquest cas que estava ubicada entre el coll de Coll de Balaguer i fins a arribar fins a Valls, com si diguéssim. La declaració de la CCTANIA es va signar el mateix dia 6 de juliol de l'any 2017 entre els ajuntaments de Reus, Tarragona, Valls, Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i el Consell Comarcal de la Conca de Barberà com a compromís per impulsar la concertació al Camp de Tarragona i desplegar planificacions estratègiques i cooperacions entre agents públics i privats que promoguin l'ocupació i el desenvolupament local efectiu. El que volem generar és un espai de debat i de coneixement en el qual puguem compartir doncs, les activitats que estem fent, tant les bones com les dolentes, i sobretot de les bones aprendre molt i de les dolentes també aprendre molt perquè altres territoris, altres municipis no cometin les mateixes errades. I per tant estem aquí, estem en una tercera jornada, és una tercera assemblea i el que estem pensant és ja muntar una jornada en novembre que treballarem de temes de, sobretot temes de formació i empresa. Actualment, 20 entitats públiques i privades componen l'entitat. Hem de comptar